Torrent ha celebrat el segon clínic inclusiu de ciclisme adaptat. Les instal·lacions esportives del Parc Central han acollit aquesta jornada amb un objectiu clar: aconseguir una normalització que afavorisca la integració social d'aquest col·lectiu. Una iniciativa que l'any passat va tindre un gran acolliment per part del públic i que en aquesta segona edició han sigut més de 83 persones escrites. Una jornada pues, estupenda per el clima, per l'ambient, perquè els organitzadors, Ruth, Alma, pues, han fet un treball, com sempre, pues, impressionant en els voluntaris i les voluntàries. I la veritat que una jornada per a disfrutar, no? Per a disfrutar de l'esport, per a disfrutar dels valors esportius i de l'esport inclusiu, que al final també resumís un poc totes aquestes coses que la societat tenim que incorporar-les i sobretot tenim que fer-les pales. Ruth és una torrentina que sempre ens incorpora en els seus reptes i la veritat és que deixar-se dur per les locures de Ruth són meravelloses, no? Perquè al final aconseguís pues, fer jornades com la d'avui i ser un referent, no? A nivell de l'esport paralímpic, de l'esport inclusiu i dels valors de l'esforç i de les superacions, no? I per tant, Torrent estar al costat de Ruth i al costat de qualsevol que vulgui fer jornades com aquestes parlant d'esport inclusiu. A la ciutat de Torrent, en aquest espai, en Parc Central, en aquesta instal·lació tan especial que tenim i tan bonica i tan, jo crec que dels millors de la Comunitat Valenciana, que puguen gaudir d'aquestes pistes d'atletisme, més activitats que podran fer al voltant. La iniciativa sorgeix de Ruth Aguilar, no? Que és una dona imparable, una dona de Torrent, esportista, paralímpica, que la veritat és que no té descans. Ella sempre està imaginant coses i duent a terme activitats. I l'any passat pues, se'l va oferir a la ciutat de Torrent, a l'Ajuntament, a la corporació d'entonces, fer este clínic. I enguany pues, ha tornat a dur aquesta iniciativa, a presentar-nos-la i hem tirat endavant per a fer-la. Com a novetat a aquesta segona edició, s'ha organitzat l'EcoRoute Torrent per a donar a conèixer el carril bici de Torrent, que compta amb aproximadament 30 quilòmetres i arriba fins al Càcer, sent, a més, un bon espai per a recórrer amb bicis adaptades, cadires manuals o elèctriques, a cobles elèctrics o patineig. Primeramente hemos hecho actividades de habilidad y de velocidad dentro de pista y luego hemos querido hacer también una ecoruta, que es una salida para fomentar lo que es y dar visibilidad a lo que es al carril bici de aquí de Torrent, que es estupendo, y luego también un poco hacer una salida en común, una salida social para todo el mundo, ¿no? Indistintamente con cualquier tipo de aparatejo, como digo yo, con bici, patinete, es hacer un uso responsable, en convivencia, organizados y bueno, que sea divertido para todo el mundo. Donar visibilidad y naturalizar el esporte adaptado es la principal finalidad.